Quan la tardor oculta el dia enmig dels núvols, accepta la intempèrie com a regal diví. Obre una finestreta a l'esperança dins del cor i que s'esfumi el tuf estiuenc del vi. No s'ha de témer el destí, que té de tot. Déu reparteix els papers dels ditirambes. Vols fer un bis i reps xiulets i esvalots. El salvador els demana un pessic de sal. On és la veritat? Al fons d'un got de vi. La recerca requereix una salut de bou. Trobes la perla a la petxina dels dies ebris per endur-te-la a la tomba aquest míser tresor. Bé, com veieu, és un poema, podríem dir, bàquic, d'una oda al vi o un cuball. Sí, però és interessant la idea aquesta que tu vas buscant la veritat al fons del got de vi i quan l'hagis trobat ja de tant de beure ja te'n vas a la tomba. El Lluc té molts poemes de caure filosòfic, potser més tard en trobarem més. En aquesta primera part, de fet, en el programa intern que teníem era el primer, però bé, anem canviant